It's a great honor to speak here to you. This is nuclear power as advertised, clean, safe, cheap, sustainable. És un honor per mi estar aquí parlant a vostès. L'energia nuclear s'anuncia com a neta, segura, sostenible, molt senzilla, perquè només es necessita una petita peça d'urani i s'obté una gran quantitat d'electricitat. Però en realitat no és tan senzill com això. Un reactor nuclear genera escalfor i radioactivitat de forma simultània i de manera irreversible i inevitable. D'on ve el combustible nuclear i què passa amb la radioactivitat causada pels humans? Ara parlaré d'una anàlisi del cicle. First, I discussed the global potential of nuclear power, then some facts about human radioactivity, and then the hazards of nuclear power, health hazards, and the remarkable role of the IAEA and the World Health Organization. There's much to tell about. The global potential of nuclear power. I briefly discussed the nuclear share of the world energy supply, then the nuclear process chain. Pel que fa al potencial global de l'energia nuclear, vull parlar de la proporció nuclear de l'energia mundial, de les energies mundials, de la cadena en procés nuclear, l'anàlisi d'energia, el principi de l'anàlisi de l'energia i el concepte d'energia obtinguda en base a l'energia invertida. També la qualitat de l'energia dels recursos de l'urani, l'equivalència en carbó i, bé, per començar, la proporció nuclear d'energia mundial en 2010 tenim aquesta proporció. Veiem que l'energia nuclear ocupa només un 1,9% de la proporció energètica global. Avui en dia és menys que això, és 1,6 o 1,5%. Even if nuclear power would be CO2 free, this will decline to less than 1% by 2050 if the nuclear capacity remains at the level of today. But today it's declining. Al 2015 aquesta proporció s'hauria de descendre fins a 1%. En aquests moments s'està reduint. Encara que es continuïn aquestes proporcions, necessitem un programa massiu perquè totes aquestes centrals nuclears que existeixen ara, al 2050 ja haurien de ser substituïdes per noves centrals nuclears en bones condicions. Si es mantingués aquesta proporció en un 2%, serien 2.000 centrals nuclears les que s'haurien de substituir. Pel que fa a la cadena nuclear, un reactor nuclear és part d'una cadena nuclear i es necessita urani mineral i passa per uns processos corrent amunt i passa pel reactor nuclear i es produeix electricitat i després processos corrent avall que acaben resultant en un dipòsit geològic.
sempre aquests dipòsits acaben a la mateixa biosfera. La cadena completa nuclear està aquí en aquest quadre. No l'explicaré pas per pas, però només és per ensenyar-vos les complexitats d'aquesta cadena. I hi ha un altre tema important. El requadre blau és el que jo anomeno els processos de la fase inicial. El requadre lila és l'operació del que és la central i el requadre groc són els residus, els resultats i els processos de la fase final. Com poden veure, la majoria d'aquests processos són els processos més crucials que encara no existeixen. Tornarem a això més tard. Totes les parts de la cadena inclouen radioactivitat. Emeten radioactivitat a la terra, a l'aire i a l'aigua. Pel que fa al mètode d'anàlisi de l'energia, en aquesta avaluació del cicle de vida, cada part del procés té els seus propis inputs i outputs. Inputs d'energia directa i inputs de combustibles fòssils i electricitat, i també inputs d'energia indirecta. Necessitem energia per fer això i s'ha d'afegir a l'input directe. La matèria prima i el treball humà no s'afegeixen en aquest procés. El producte de qualsevol procés industrial, també de la cadena nuclear, pot ser un producte material, un material processat, un equip, un tros d'equip, un tros... I també pot ser electricitat. Sempre hi ha residus, en forma gas, en forma líquida o en forma sòlida. Aquesta és la cadena nuclear simplificada amb els inputs energètics indicats i els outputs. I ho comparem en una activitat de casa, com si cuinéssim un menjar, menjar-se el que hem cuinat i després netejar els plats, tenim tot el que hem brotat. Qualsevol procés industrial té aquestes tres parts. Hauria de tenir aquestes tres parts. I quan tornem al concepte de l'energia obtinguda en base a l'energia invertida, veiem que això redueix la producció energètica total dividida per la suma dels inputs energètics. Els recursos d'urani del món coneguts mostren una sèrie de fets. Tenim en aquest eix horitzontal, tenim la reducció de la llei del mineral. I en el vertical, els recursos d'urani en milions de tones. Com més es redueix la llei del mineral, talls no només en l'urani. L'urani és especial, té un pic especial que altres metalls no tenen aquesta ascensió tan forta com l'urani.
Però també volia dir que quan hi ha uns nivells de llei molt baixos, per 100 o sota de 100 ppm, gairebé no hi ha recursos, no s'obtenen recursos energètics d'aquests minerals. Per tant, la recuperació, per tant, no surten en els gràfics, no surten en els resultats, no consten. I com es defineix la qualitat de l'energia? És l'energia, el potencial d'energia neta per quilo d'urani present en la crosta del mineral. I la qualitat de l'energia és més baixa si la llei del mineral és més baixa, si els dipòsits són més profunds i si els minerals són més durs. El blau, el color blau, són minerals més tous i els liles són minerals més durs. Com més durs, es necessita més energia per obtenir urani d'aquest mineral i, per tant, es gasta més energia per extreure l'urani. Per tant, pel que fa a la qualitat de l'energia, com més energia es consumeix per quilo d'urani, hi ha menys energia neta per quilo d'urani generada per la cadena nuclear. L'equivalència del carbó amb 200 grams d'urani per tones de roca, 200 ppm, la massa d'urani de minerals extrets i processats és igual a la massa de carbó extreta i cremada per produir la mateixa quantitat d'electricitat o energia. Pel que fa al precipici de l'energia, l'eix horitzontal tenim també altra vegada la reducció de la llei mineral i veiem com el sistema d'energia té un retorn que es redueix dràsticament i per això s'enfonsa i parlem de precipici. Perquè fa el precipici al llarg del temps, la qualitat de l'energia de la llei remanent declina amb el temps, es rebaixa amb el temps. I, per tant, el retorn de la inversió energètica es va reduint. Hi ha dos possibles escenaris en les pròximes dècades. En el primer escenari hi ha una capacitat nuclear constant en nivell actual i pel que fa a l'escenari 2 és una proporció nuclear constant de 2% de l'energia mundial. Pel que fa a la retenció de CO2, tot el procés nuclear inclou combustibles fòssils i emet CO2, diòxid de carboni, i aquest CO2, després de recuperar l'urani, es compta com a recuperació d'energia i com es pot veure de 100 a 200 ppm. Les emissions es disparen amb el temps. Això és la retenció de CO2 en el temps i emissions de CO2 que es disparen
en el temps sobrepassant el nivell dels combustibles fòssils. Els últims 20 anys no s'han fet cap nou descobriment important en aquest camp. Aquests coneixements en distribució que els estic mostrant ja fa anys que existeixen, però és que no hi ha hagut nous descobriments. Les perspectives de recursos d'urani per part de la indústria nuclear, ells diuen que tenen uns criteris d'economia i el preu de l'urani és el criteri que utilitzen. Diuen que quan puja el preu, llavors hi haurà més exploració, que això significa al seu torn més descobertes i més recursos d'urani. I per tant, el que estan dient implícitament és que els recursos d'urani són pràcticament infinits. Però des d'un punt de vista físic, del camp de la física, ens hem de fixar en la qualitat de l'energia, no en el preu. Ens hem de fixar en els joules per quilogram d'urani. I amb el precipici energia no hi ha una energia neta possible de l'energia nuclear. Si el contingut net de l'energia són molt limitats, i pel que fa a la radioactivitat generada pels homes, els explicaré algunes dades bàsiques. En un reactor nuclear, la radioactivitat generada per l'home equival a 1 milió de cops el que es produeix de forma natural. 1.000 milions de cops. Aquesta imatge ens mostra la radioactivitat del combustible fresc i un globus de 10 litres que absorbeix la radioactivitat que surt del reactor. Cada reactor d'1 gigavati genera cada any l'equivalent a 1.000 bombes nuclears de 15 quilotons, com el d'Hiroshima. L'equivalent a 1.000 bombes nuclears. La llista actual de la radioactivitat al món equival a 10 milions de bombes i és una forma mòbil dins de l'entorn humà. És important també saber que la radioactivitat no es pot dir que no sigui perjudicial pels éssers vius, no es pot destruir i no es pot endarrerir la degradació de la radioactivitat. I només ens queda una opció, és a dir, aïllar la radioactivitat de la biosfera de la millor forma possible, és a dir, amb molta profunditat, amb tot de capes protectores per evitar que el material radioactiu torni a entrar en la biosfera. Aquesta diapositiva els mostra el concepte suec KBS-3, que té més de 25 anys d'antiguitat, i aquí veuen el combustible nuclear que ve protegit en fundes de coure que s'enterren a la roca, i a l'última imatge és la mina sencera que es troba a uns 500 metres de profunditat. I quan s'omplen els forats,
l'espai que queda s'omple amb bentonita, que és un fang impermeable. Per les espècies químiques. I absorbeix la radioactivitat. I podem estar segurs que hi haurà fuites en aquests tubs protectors, potser dins d'un any o potser dins de 100 anys, no ho sabem, però segurament hi haurà fuites en algun moment. Ara, tornant a la versió simplificada de la cadena nuclear, les pràctiques actuals avui en dia són aquestes. És que no s'han rentat els plats ni s'ha rentat el que s'ha embrutit. És a dir, que tota la radioactivitat que s'ha produït en tota la història encara es troba en una forma mòbil dins de la biosfera. Mai no s'ha construït un dipòsit geològic. I algunes barreres són les que ens impedeixen fer això. És un paradigma, no és un problema tècnic, I quins són els components d'aquests paradigmes? Doncs l'intent de buscar beneficis a curt termini, el costum de viure a crèdit, ja ho saben, la crisi bancària, creure en les tecnologies virtuals, és a dir, si es troba algú i trobant una solució, i també hi ha la privatització dels beneficis i la socialització dels costos. Ho podem resumir amb aquesta declaració tan famosa del rei Lluís XIV de França, que va dir «Après nous le déluge», després de nosaltres, la inundació. I què significa això, després de nosaltres? Bé, la inundació. Doncs això passa de forma espontània. Si totes les construccions humanes es degradaran amb el temps, es gastaran, i per prevenir això ens cal un esforç dedicat, ens cal energia i materials. I parlant dels perills de l'energia nuclear, parlarem... Bé, aquesta senyal simbolitza els efectes mortals de la radiació nuclear, alfa, beta i gamma, així com els neutrons. De la radiació alfa, beta i gamma i dels neutrons. La radiació gamma té molta capacitat de penetrar, pot entrar molt al cos, però la radiació beta i gamma la bloqueja la pell i també la roba. La indústria nuclear ens diuen que no és perillosa l'energia nuclear. Hem parlat dels efectes sobre la salut de la radioactivitat. Com entra la radioactivitat a la biosfera, la dispersió de la radioactivitat. Parlem també de desastres nuclears, dels cada cop més riscos, el curiós paper de l'OIEA i de l'OMS en tot això, i el fet de minimitzar els efectes sobre la salut. Pel que fa als efectes sobre la salut, a dosis baixes de radioactivitat, amb dosis altes et mors en qüestió de setmanes o hores, fins i tot, però quan parlem de dosis baixes, podem trobar-nos càncers, que normalment són mortals, malalties cròniques no canceroses, que poden ser letals o també no letals, envelliment prematur, gent de 20 pot aparentar 60 anys d'edat, nadons que neixen morts, malformacions genètiques, malalties hereditàries també. El que és important recalcar és que aquestes malalties tenen uns períodes latents molt anys, que poden
7 anys o de dècades inclús. És a dir, que és molt difícil o fins i tot impossible demostrar que si una persona desenvolupa càncer, és difícil demostrar que ve directament d'haver estat exposat a radiació fa 30 anys. Sí que es poden demostrar, en canvi, les relacions amb estudis epidemiològics de gran espectre. Aquests són els resultats d'investigacions genètiques. Els camins de les radioactivitats. Com a exemple, cada central nuclear allibera hidrogen radioactiu, que s'anomena triti, i també carboni 14, CO2, i això ho allibera a l'entorn. L'hidrogen surt com a aigua radioactiva i això entra en la cadena alimentària i en l'aigua que bevem. Això ens entra al cos i són biològicament molt actius. Estan dins de les biomolècules, l'ADN i altres biomolècules. I aquests estan construïts d'àtoms de carboni i hidrogen i van canviant durant la vida. Els mecanismes biològics no s'entenen gaire bé, no s'han estudiat prou. I els efectes que té sobre la salut es pot demostrar mitjançant estudis epidemiològics. Els mecanismes s'han d'estudiar millor, però també quan estàs exposat de forma crònica a materials radioactius, això no s'ha investigat. Perquè fa a la detecció dels materials radioactius, com ja he dit, només la radiació gamma forta es pot veure amb observació directa. La radiació alfa i la radiació beta no es pot detectar. El triti no es pot detectar, el carboni 14 tampoc, el iode 129 tampoc, ni fins i tot el plutoni. És a dir, que hi ha molts productes radioactius que no es poden detectar a simple vista amb els mètodes tradicionals. La indústria nuclear ha elaborat models oficials comparant les dosis i els efectes. Aquests models computeritzats es basen en models confusos dels anys 40 i dels anys 50 de radiació que ve de fora del cos, raigs X i raigs gamma, i també es basen en assumpcions arbitràries. I el que no inclouen aquests models són les proves empíriques, el que es va descobrir durant els anys 50. Hi ha moltes proves empíriques. Tampoc inclou els comportaments bioquímics dels radionucleids al cos, l'exposició crònica a una diversitat de radionucleids i tampoc inclouen l'acumulació de radionucleids en òrgans específics. Per exemple, el plutoni entra als ossos, va buscant els ossos i la gamma entra, ja saben, no sé com es diu en anglès, però ja m'entenen. Els nivells permesos d'exposició a la radioactivitat es basen en aquests models que hem explicat ara
i es poden adaptar molt fàcilment a les necessitats econòmiques i polítiques de cada moment. I això ho hem vist en Fukushima. D'un dia per l'altre, les dosis es van multiplicar per 100, les dosis permeses, sense cap prova que ho suportés. No hi ha normes científiques. És a dir, aquestes quantitats permeses no es basen en investigacions científiques i mèdiques. En quant a les descàrregues radioactives, com entren a la biosfera, hi ha descàrregues intencionals i autoritzades. Totes les centrals nuclears tenen autorització per alliberar tot el triti a l'aigua de refrigeració. És massa costós. També poden alliberar el carboni 14 a la biosfera. I llavors tenim fuites no intencionals i accidents. No hi ha cap aïllament tècnic que sigui perfecte, sempre hi poden haver problemes. I sovint aquestes fuites no es veuen, poden durar anys i poden significar una gran quantitat de material radioactiu i sovint s'intenten silenciar aquestes fuites. I llavors hi ha desastres grans com Txernòbil i Fukushima. Quins són els factors que fan més probable que hi hagi desastres? Doncs bé, la tecnologia nuclear té uns marges de seguretat molt prims. Si falla un component, només que falli un component senzill, les conseqüències poden ser molt grans. L'energia nuclear té períodes vitals llarguíssims, parlem de 100 a 150 anys. Hi ha el factor humà també, incompetència, gent poc qualificada, etc. També hi ha una lluita d'interessos i elements secrets, és a dir, mantenir-ho tot en secret. També intervenen models generats per ordenador que són inadequats i mesures que no s'han pres bé. No tot és uniforme i els models que s'han utilitzat per veure què passarà no estan complets. Hi ha limitacions. També hi ha la pressió econòmica i d'això tornem a parlar més endavant. També hi ha un factor de risc que és el transport de materials nuclears, la inestabilitat política, la proliferació, el terrorisme i els conflictes armats. Però d'aquests últims no en parlaré aquí. En quant als desastres nuclears, hi ha molta gent que parla de Txernòbil i Fukushima. Spent nuclear fuel generates much heat for years, tens of years. So after discharge from the reactor, it has to be cooled in cooling pools. El combustible fòssil utilitzat genera calor durant anys, desenes d'anys. I quan s'allibera del reactor ha de passar per unes piscines de refrigeració durant molts anys. Si falla aquest procés, el combustible utilitzat es fon en qüestió de minuts o en qüestió d'hores. Depèn de l'edat del combustible. Quan es fon, hi ha explosions d'hidrogen i de vapor. I tota aquesta massa fosa pot generar més calor, més radioactivitat, i això és precisament el que va passar a Txernòbil i que continua passant a Fukushima.
Aquesta és la imatge del que va passar a Fukushima. L'explosió d'una piscina de refrigeració del reactor número 3 de Fukushima. Una explosió molt violenta. Aquí veiem un mapa de la dispersió de la radioactivitat provinent de Txernòbil. Aquest mapa el va realitzar un institut francès. I aquí veiem doncs, les distàncies afectades, milers de quilòmetres. La zona en vermell són aquelles zones amb alta contaminació, a Suècia, Finlàndia, i la zona d'un vermell més intens, aquí, doncs, aquí no s'hi pot viure. A Espanya pràcticament no hi va arribar radioactivitat, però al meu país, als Països Baixos, sí. I a Escòcia, aquí, continuen haver-hi granges d'ovelles i no es poden menjar aquestes ovelles perquè són massa radioactives, encara avui. Aquest és el mateix mapa, però de Fukushima, realitzat pel mateix institut. La majoria de la radioactivitat va anar a parar al mar i afecta llocs dels Estats Units i de Canadà, que es veuen contaminats amb cesi 137. I per què cesi 137? Perquè és molt fàcil de detectar. Amb les radiacions gamma es pot detectar molt fàcilment. Fins i tot amb aparells en avions que baixen a baixa altura, que volen a baixa altura, i veuen que a Japó hi ha molta contaminació. Però si hi ha cesi 137, vol dir que hi ha tota altra mena de residus, plutoni, etc. Cada nucleid té unes propietats físiques i químiques pròpies, és a dir, que la dispersió d'una cosa no és el mateix que l'altra. Hi ha mapes, que no ensenyaré ara, de materials sòlids. Plutoni, per exemple, el cesi és un material molt volàtil. Es troba en estat gasós molt fàcilment i el vent mateix pot dispersar aquests components. Però el plutoni, el neptuni i altres materials sòlids que són lleugers i que poden viatjar arreu del món. Aquí veiem un mapa realitzat per l'Institut Americà de Radioactivitat del Mar amb tots els nucleids junts i és un mapa del març del 2012. He vist mapes posteriors en aquesta data, de fet, i afecta gairebé tot el Pacífic ara en l'actualitat. Pel que fa al risc de desastres nuclears, doncs estan augmentant. Per què? Doncs perquè cada cop l'home genera més radioactivitat, cada cop hi ha més instal·lacions d'emmagatzematge temporals i aquestes instal·lacions temporals poden patir accidents molt fàcilment. També hi ha una major pressió econòmica i cada cop hi ha una major falta de personal qualificat. I aquest és un gran problema en la indústria. I en aquests problemes hi hem d'afegir la degradació dels materials i les estructures. Això ve de la segona llei de la termodinàmica. No explicaré aquesta llei, però és per mostrar que és una llei molt bàsica i que no la pot resoldre tecnologia avançada. La degradació és una llei de la natura. Pel que fa a la pressió econòmica, això té a veure amb una major permissivitat amb
les descàrregues a l'ambient. També s'estan reduint el nombre d'inspeccions. Les inspeccions són molt cares i no aporten beneficis a la indústria, sinó que només costen diners. També les opcions de solucions econòmicament viables, les solucions econòmicament viables són a curt termini. I això vol dir que després de molts anys els problemes costaran molt més que els problemes inicials. També hi ha menys mitjans econòmiques i també s'endarrereixen aquelles activitats adequades però que costen molt. I pel que fa al paper de la OIEA, l'Organització Internacional de l'Energia Atòmica, doncs juguen un paper dominant pel que fa a la comunicació en el món nuclear i també pel que fa a les comunicacions en aquells que elaboren les polítiques i el públic. Hauria de ser conscient que la OIEA no és un institut científic independent per 3 motius. Promouen l'energia nuclear, tal com queda reflectit a la seva missió. Promouen també els interessos dels estats membres. Crec que hi ha 159 estats membres. I aquests informes han de ser aprovats per tots els estats membres. Com podem dir, llavors, que sigui independent la OIEA? Pel que fa a l'Organització Mundial de la Salut, tampoc no és independent de la OIEA. Hi ha lligams. La OMS ha de seguir el que estableix la OIEA en temes nuclears i els informes sobre Txernòbil i Fukushima són exactament els mateixos. Un altre aspecte és minimitzar els efectes que té la radioactivitat en la salut. I això ho fa molt la indústria atòmica. La OIEA i la OMS no reconeixen els efectes que pot tenir estar exposat a baixes dosis de radioactivitat. I això pot portar a radiofòbia, a la por a la radiació, però no ho van poder demostrar. I, en opinió de la OIEA, els models són de més confiança que no pas les proves empíriques. Quan jo era estudiant, era el major dels pecats que podies dir a un científic. Donar preeminència als models per sobre de l'evidència, de les proves i de les observacions. I això és el que va fer la OIEA en els seus informes sobre Txernòbil. Com ja he dit, hi ha l'avaluació del desastre de Txernòbil feta per la OIEA i la OMS. Van fer servir mètodes dubtables i en la IPPNW, espero que sabeu què és l'Associació Internacional de Físics per la Prevenció de la Guerra Nuclear. És una organització molt gran que va guanyar el Premi Nobel a l'any 1985 i diuen que els informes no són científics i no són de fiar. I és una associació, com he dit, molt gran. Tornant al resum, hi ha el futur molt negre de l'energia nuclear, l'equivalència en termes de carbó, el precipici energètic, hi ha l'energia nuclear és energia a crèdit, la factura es paga després,
I l'energia nuclear no s'adapta a cap criteri de sostenibilitat. En quant als perills que té l'energia nuclear sobre la salut, s'han subestimat, amb el temps s'augmenten els riscos i hi ha cada cop un major risc de que hi hagin desastres nuclears. En el món nuclear, la OIEA sempre minimitza molt els perills per la salut de la radioactivitat i la OMS, com ja hem dit,